La Casa de la Cultura de Xàtiva va a ser el escenario triat para anunciar la arribada de la Semana Santa por parte de casi 50 cofrades y fidels que van a asistir el divendres a un acte que té como objetivo cridar a todos para que participen en las processons. El retorn de la Font de la Figuera va a ser el que alza la veu para convidar a todos en unas celebraciones que, any rere any, segueixen estant plenes de devots incondicionales. Vivimos tiempos de posmodernidad o, como decía Juan Pablo II, de possecularismo. Y aunque el núcleo fundamental de las verdades de la fe que pregonamos sea el mismo, cambia paulatina y radicalmente la percepción que el hombre tiene del mundo, de la vida e incluso de sí mismo. Está claro que, aunque nuestro Señor siga siendo el mismo, el creyente no. Y hay que actualizar el diálogo para que ambos se puedan entender. Espejos de casa por los de Europa. El retorn va fer referència a la ciència, a les modes New Age, a l'adaptació del missatge religiós als nous temps, però en definitiva, Castelló va convidar a tots a viure l'espiritualitat de la Setmana Santa. Crist s'ha encarnat per a fer la Setmana Santa, patir, morir i ressuscitar per nosaltres. Seria convenient correspondre-li amb un compromís. Un compromís a l'estil de Sant Pau, que fa 2.000 anys en el seu naixement, i del que som hereus tot Occident. Sant Pau va estendre la fe i va fer que Occident tinguera una cultura determinada. Un compromís fort, sense tindre por. Un compromís de fe. I un compromís que han adoptat, per exemple, la Setmana Santa Sevillana i un manifest de 1.000 intel·lectuals que ha sigut un compromís i acaba per la vida, per el sentit de la vida i per la vida cristiana. En acabar el pregó va tindre lloc l'entrega de premis als guanyadors del 8è Saló de Fotografia de Setmana Santa, així com la inauguració de l'exposició que recull les obres participants i una mostra retrospectiva amb els cartells d'anys passats. Un concert de música nova donà per acabada la jornada.